el moviment feminista de València afirmem que la revolució serà feminista o no serà. I davant totes les agressions patriarcals manifestem el rebuig total i absolut a la retallada de drets en salut sexual i reproductiva de les dones, avortament lliure i gratuït, perquè les dones decidim si parim o no parim. Les menors també tenen dret a decidir. Exigim la necessitat de l'accés lliure i gratuït als diferents mètodes anticonceptius, l'anticoncepció d'emergència, l'educació sexual i afectiva en tots els nivells de l'ensenyament, el qüestionament del model amorós, l'heterosexualitat obligatòria i el coit com a única pràctica sexual. La nostra repulsa a tot tipus de discriminació per orientació sexual i de gènere. Demanem que les dones lesbianes, bisexuals i transsexuals puguen visibilitzar-se i gaudir de drets en tots els àmbits de la societat, tant públics com privats, per tal d'aconseguir una igualtat social plena i real. Denunciem que l'exclusió de la reproducció assistida de la sanitat pública a parelles de dones i a dones padrines és un altre retrocés en drets relacionats a la salut sexual i reproductiva. La imposició i l'integrisme d'aquest govern vol obligar a unes dones a ser mares, mentre que altres les exclou del dret a conformar les seues famílies. Exigim la urgent necessitat d'una escola pública laica i coeducadora que avança en un model social basat en la igualtat, la pluralitat i el respecte a la diversitat. El rebuig a la múltiple discriminació que pateixen les dones, entre altres coses, de les minories ètniques o culturals, les pobres o en processos d'exclusió social i les recloses en institucions socials o penitenciàries. La nostra repulsa a la criminalització de les dones que exerceixen la prostitució. Exigim la persecució de les màfies i proxenetes que exploten les dones i xiquetes i la implementació de polítiques públiques actives d'inserció sociolaboral perquè les dones puguen eixir d'aquesta situació. La denúncia de la múltiple discriminació de les dones amb diversitat funcional, física, psíquica i sensorial. Exigim que l'administració pública es responsabilitzi tant de la cura com de proporcionar les distintes ajudes com a ciutadanes que necessiten totes les persones en situació de dependència. La urgent necessitat que l'administració pública promova la igualtat efectiva i real entre dones i homes i s'eliminen els obstacles, rols i estereotips socials que els impedeixen aconseguir-la. Reivindiquem la revisió dels drets civils i demanem l'equiparació dels drets individuals als familiars. Exigim la necessitat d'erradicar la divisió sexual del treball per a garantir l'autonomia i la independència econòmica de les dones. Exigim el reconeixement del valor econòmic i social que aporta el treball domèstic, el repartiment equilibrat del treball remunerat i no remunerat entre dones i homes i que l'administració pública es responsabilitzi de mantindre els serveis públics gratuïts i de qualitat necessaris per aconseguir-ho. El dret de les dones a una vida lliure de violències masclistes en cap dels seus àmbits i formes. Demanem la implicació tant de l'administració pública com de tota la societat en la lluita per a la seva erradicació. Exigim als poders públics contundència en l'execució de les penes als maltractadors, el cessament de les retallades, la implementació de tots els mitjans i recursos necessaris per a la prevenció i tractament integral de la violència contra les dones i que aquesta siga considerada una qüestió d'estat. Exigim la urgent necessitat
de la participació de les dones en tots els processos de presa de decisions econòmiques, culturals i de tot tipus, perquè les dones tenim dret a una vida digna en una societat igualitària i justa. Som conscients que el camí cap a un estat que garantisca els drets i l'avanç en la igualtat de gènere només pot passar pel feminisme. Per això, la revolució serà feminista o no serà? Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita feminista! Visca, visca, visca la lluita